Une légère envie de violence quand elle relâche ses bas. Je ne suis plus à vendre, Una, je ne suis plus comme ça. De rumeurs adolescentes disent que je ne suis pas à toi et je pense qu'une part de vrai. El casal actualment fa bàsicament dos tipus d'activitats. Tot el que és la part social, que inclouria trobades, fins i tot àpats, i després la cultural, ja siguin des d'exposicions sobre la Sagrada Família, concerts d'havaneres, teatre, etc. Intentem variar d'un any a l'altre, sobretot les activitats culturals. N'hi ha d'altres, com podrien ser les trobades, que les fem cada 2 divendres. Si je dois partir ou pas, dis-moi. Les que tenen més èxit són les on hi ha un àpat entremig. On hi ha un àpat o alguna activitat que sigui allò realment puntual. Per exemple, quan vam fer havaneres, o fa poc vam fer per primer cop una obra de teatre. I intentarem mantenir el grup de teatre amateur que segueixi actuant cada any, i de moment l'any passat va ser el primer, vam fer l'obra el mes de febrer i va ser un èxit, vam tenir més de 100 persones que van assistir a la representació. És una peça, una obra de teatre en francès, però el vincle amb Catalunya és que l'autor és català. Grave, le voyeur en redemande, moi je ne veux que Una, la plus belle des plus belles jambes et de la place pour trois. Per les aportacions dels nostres socis, ja sigui per el sol fet d'organitzar activitats, on intentem tenir un cert marge que ens permeti sortir en benefici de les activitats i organitzar-ne d'altres, i la tercera part són les subvencions de la Generalitat. La majoria de gent que ve al casal són catalans, però no forçament. I està clar que la llengua de comunicació principal del casal és el català, i que hi ha una minoria que acaba venint que és francesa, o fins i tot tenim gent d'altres comunitats o d'altres nacions. Tenim brasilers, brasiler en singular, que parla català, tenim alemans també, com deia, francesos, però tot amb un interès que és el de la cultura catalana, o que han tingut algun contacte previ en Barcelona, o que són descendents de catalans, o ja et dic, els casos més extrems de gent que s'han interessat per la cultura catalana i que per integrar-se del 100% en aquesta cultura volen aprendre la llengua també. De toi, Una, quand tu ne m'appartiens pas.